El grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya s'ha endut una nova sorpresa desagradable. Els republicans afirmen que el Consell Comarcal ha enviat una carta a diversos alcaldes del Ripollès on se'ls notifica la pèrdua d'un nou servei amb l'arribada del nou any. En aquest cas, del servei addicional de transport públic. Esquerra exigeix que no s'elimini aquesta prestació i lamenta una vegada més les formes de comunicació que s'han escollit. El que fem nosaltres és queixar-nos, que el que volem és que el Consell Comarcal el que faci és actuar sobre aquestes pèrdues de serveis i que el que no entenem és que ho faci d'aquestes formes, aquestes formes d'informar simplement a través d'una carta dient que a partir de l'1 de gener del 2020 aquest servei es perdrà, cosa que és un greuge per la nostra comarca. La pèrdua del reforç del transport públic que garanteix la mobilitat quan no hi arriba el servei regular afecta de ple municipis com Vallfogona de Ripollès. En el seu cas no hi haurà servei a la demanda. Si contem els busos regulars que hi ha a Vallfogona, són 3 busos diaris, els dies feiners, i aquest transport ens complementava en poder tenir baixades i pujades a Ripoll, que una persona es pugui desplaçar, pugui sortir de Ripoll, anar a Vallfogona i tornar. Que ara mateix, si perdem aquest transport, no ho tindrem, aquest transport en demanda. L'alcalde Vallfogoní ha criticat la gestió duta a terme amb referències directes al president del Consell Comarcal, que a principis del mandat va realitzar una visita al municipi. Eduard Ramo reclama solucions. El que necessitem no és una foto, el que necessitem és que ens parli i ens vingui i digui, oita, hi ha un problema, i en vez d'enviar-nos una carta, doncs que, oita, busquem solucions, perquè potser no tenim tots els diners, però solucions se'n poden trobar. Esquerra ha explicat que el president del Consell Comarcal va manifestar en el Consell d'Alcaldes de desembre les dificultats per cobrar les aportacions del Departament de Territori i Sostenibilitat pel que fa al conveni de transport, que encara és vigent. Es va demanar als alcaldes si estaven interessats en mantenir aquest servei i com que la resposta va ser afirmativa, el propi Joaquim Colomer es va comprometre aleshores a desencallar la problemàtica.